Quan Miró va voler fer els murals de la UNESCO, li va dir a Llorenç Artigas: hem de fer 3 coses. Hem d'anar a Altamira a veure les pintures prehistòriques, hem d'anar a veure el romànic del Museu d'Art Romànic i hem de veure Gaudí. O sigui, Miró va arribar a un moment de configuració del seu llenguatge als anys 40, però ell necessitava de passar tot això d'aquí. I és aquí on Gaudí el va ajudar a donar el pas. En la seva correspondència, sovint, en diverses ocasions, Miró diu: veure això de Gaudí m'ha servit per corroborar que anava per bon camí. I li hem posat aquest títol per la relació que tenien tots dos amb la natura, com d'alguna manera tots dos la seva petjada en la natura va ser tan important. Aquest retornar amb aquesta tradició és el que li dona aquest sentit màgic, no? I és això que d'alguna manera creiem que Gaudí cercava i que Miró també ha cercat durant tota la seva trajectòria. I aquí Gomis ens ha ajudat molt, perquè Gomis, amb les seves fotos de detall, ens fa veure totes aquestes coses. Veiem quantitat de relacions. No volem que sigui només una relació formal, perquè l'interès de Miró per Gaudí no és formal. Hi ha moltes altres coses, molts altres aspectes tan conceptuals com de finalitat de l'art, que és el que els inspira a tots dos. I sobretot aquest esperit de risc. Òbviament, les formes ondulades es repeteixen, l'espiral. Miró sempre explica que un cop que va anar a veure la cripta Güell, un operari que havia treballat amb Gaudí, li diu: sí, Gaudí, quan ens volia fer una escala de caragol, feia aquest gest, no? És interessant això perquè al final de la seva vida, quan li fa un homenatge, doncs ell diu: penso en Gaudí, que d'una pedra em fa sortir un camp d'estels amb un crisantem al mig. O sigui, crec que aquesta coincidència, aquesta admiració de Miró per Gaudí venia també, sobretot, òbviament, coincidint amb el coneixement que tenien de la natura i de les seves lleis, però també en aquesta capacitat, justament a través d'observar la natura, de poder veure aquestes coses que són imperceptibles però que poden arribar a tenir tantíssima importància, no? Són els veritables poetes que tenen la capacitat de veure en els objectes més vulgars el seu potencial poètic, no? A mesura que Miró va entrar en el món de l'escultura, cada cop li va interessar més sortir dels espais tancats i treballar en un espai públic. En aquest moment també Gaudí va començar a ser molt important per a ell. El Parc Güell va ser una font d'inspiració en tots els sentits. D'una banda, per aquesta integració de l'obra d'art en el paisatge, però també perquè l'art, d'alguna manera, per a tots dos, per a Gaudí, per a Miró, era vida i havia de formar part de la vida quotidiana de la gent, no? Que també és això el que forma d'alguna manera part o defineix aquest caràcter com màgic de l'art, no? L'obra de Gaudí, doncs, òbviament que s'integrava en el paisatge, tenia en compte el paisatge, la llum, tot. Per a Miró això era també una lliçó per a ell, no? Jo soc fan de Miró, o sigui que totes les peces m'agraden de Miró, però el que m'ha sorprès d'aquesta exposició en el muntatge és que de vegades canviàvem les obres d'associació amb les fotografies i s'obrien noves relacions, i això sí que m'ha sorprès moltíssim. Vull dir que si ara ens aixequéssim jo te podria dir: mira, aquella foto que hi ha al fons té relació amb això o l'altra. I el que m'ha agradat molt és com m'ha agradat molt poder veure com no se sap per què hi ha coincidències que es donen i estan allà, no? Aquests dies crec que ho he repetit com de forma instintiva una frase de Miró que recull molt en els seus quaderns, sobretot a partir dels anys 40, que ell sempre diu: la meva obra no és del passat, no és del present, sinó del passat i del futur. I en aquesta exposició una mica volíem també traçar aquest recorregut, no? La meva obra ve de Gaudí, ve dels romànics, ve de la prehistòria i vull que influenciï a les noves generacions, no? Crec que és molt interessant tot aquest recorregut i és una mica el que també volem mostrar en aquesta exposició.